Bé, des del Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot, des del CIT, fa 15 anys que vàrem rebre un encàrrec per part de l'Ajuntament perquè semblava que la batalla de les flors trontollava i bueno, se'ns va dir a veure si nosaltres érem capaços de reflotar-la. La veritat és que ha estat així, nosaltres vam tenir una bona recepció per part de les colles que ens vàrem reunir en aquell moment i des de fa 15 anys doncs, que anem aguantant aquesta tradició. Una tradició que hem de pensar que tenim dades des de l'any 1927 que es va començar a fer la batalla de les flors a Olot. Antigament es feia al Firal, o sigui, el passeig d'en Blai, i nosaltres ho vàrem traslladar per motiu de l'espai, de tenir un millor recorregut, a la plaça Clarà, que és on es fa ara actualment. La gran tradició que nosaltres aquí volem, bueno, ho tenim molt clar, que té que seguir sent així, és que no ens pensem que això és un altre carnaval, perquè quan l'Ajuntament ens va venir a trobar, el primer que ens va dir, diu, vosaltres que feu molt bé el carnaval, i nosaltres vam tenir clar que el que havíem de fer era destriar totalment la batalla de les flors del carnaval. I una de les bases, que és la principal per participar, és que aquestes carrosses, aquests participants, doncs tenen que fer la carrossa exactament com es feia abans. Abans vol dir amb els mitjans que hi havia abans, que eren fustes, cartrons i, sobretot, les flors de paper. Avui tots sabem que els mitjans que hi ha per fer una carrossa de carnaval són moltíssims, però nosaltres tenim molt clar que si avui se'ns presenta algú allà per dir alguna cosa amb una carrossa de Port Expan molt pintada i molt maca, doncs no serà fora de concurs i no participarà. Per tant, el que vulgui participar a la batalla de les flors té que seguir fent les coses com feien els seus avis, amb molta paciència, amb molta feina durant el mes d'agost i fer aquestes floretes que tots esperem i que tots, doncs, any darrere any, és un acte que tots l'esperem, perquè els olotins i olotines i garrotxins, no faltaria més, omplim doncs, una vegada més la plaça Clarà. Són 10 participants, sempre hem dit que l'ideal serien 12, 13, però tampoc en volem 25 perquè no hi cabrien, no? Però és difícil de trobar aquests 2 o 3 més, però ja estem contents de poder conservar aquests 10, que déu-n'hi-do, doncs ja ens omplen aquest espai. La veritat és que reconeixem que el mes d'agost, en lloc d'anar-te'n de vacances, doncs dir, bueno, me'n vaig a fer carrossa a un local a passar calor, no és fàcil, no? Però bé, per això nosaltres des del principi vàrem tenir clar que ja hi havia d'haver-hi una remuneració pel sol fet de participar. Aquesta remuneració són 660 euros, o sigui, el sol fet de dir una colla o un grup que vulgui participar doncs, amb aquesta batalla de les flors ja té 660 euros, que, bueno, ja està bé, si més no n'hi ha per comprar les flors. Com que són pocs i tenim molts prèmits, vol dir que la meitat s'emporten premi també, i la qual cosa també trobo que està bé. Tots els actes que fem nosaltres mai triem, mai diguem qui ha de guanyar, sempre nosaltres el que fem és organitzar i buscar de la manera més coherent possible doncs, un jurat que realment doncs, estigui a l'alçada de les circumstàncies. En aquest cas doncs, tenim nosaltres aquí un jurat que per nosaltres és molt competent i són gent molt diversa i aquesta gent són els que valoren el que ells, com que ja són molts anys que hi participen, realment jo crec que saben donar, a vegades no coincideix amb la majoria de la gent, però ells saben donar el premi amb aquells que veuen que han tingut més feina, que han treballat més i que s'hi han passat més hores. Jo crec que és una de les coses que val la pena tenir en compte, perquè no és el mateix posar flors de que facin 10 centímetres de diàmetre com n'hi ha que fan floretes doncs, que en fan 2 o 3. Sempre des del CIT hem pensat que el que nosaltres fem, evidentment que és el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot, però el que nosaltres fem no es fa precisament solament per Olot, no estem tancats amb la capital, no faltaria més, sempre és la Garrotxa. No? Els pobles de la Garrotxa, la nostra Garrotxa, que forma aquesta comarca que tots n'estem prou satisfets i prou contents. I, home, sempre procurem doncs, que en els nostres actes hi hagi precisament aquest segell de garrotxins. I enterant-se doncs, que Ràdio La Vall feia 30 anys, que sembla que no pot ser, però que una emissora que ha estat en antena, una emissora tan modesta com aquesta que hagi aconseguit aquests 30 anys, ens va semblar que podíem posar doncs, nosaltres un gra de sorra aquí per agrair-los doncs, la seva feina, la seva tasca durant aquests anys per poder presentar precisament aquest acte. No sabíem quina seria la resposta, però sembla ser que l'hem encertat. Per tant, per part del CIT estem molt contents de que a la Ràdio La Vall també estiguin contents i així es vol dir que tots plegats estem contents i feliços d'haver-la encertat i estic segur doncs, que aquesta iniciativa doncs, estarà molt bé per part de tant pel CIT com per part de Ràdio La Vall. Nosaltres som una entitat que al llarg de l'any fem molts actes
I bueno, nosaltres quan precisament amb les festes d'Olot senzillament fem aquest acte i no fem res més i no vivim gaire aquesta convivència. Nosaltres sí que com pel Carnaval aquesta convivència la vivim molt bé i coneixem molt bé totes les penyes, doncs aquí els coneixem a tots, no faltaria més, no cal ara anomenar a cap perquè són moltíssims i segurament que me'n deixaria algun i no és això, no seria aquesta la meva intenció. Però jo crec que en un moment com el que ara estem vivint, que precisament no és de roses i flors, crec que l'Ajuntament és important, que evidentment que és la casa gran, però que les entitats i les associacions no s'han de quedar a casa, no s'han de parar i no han de dir, escolta, com que les coses estan difícils i estan complicades, doncs tirem la tovallola. I crec que ara més que mai, ja sé que nosaltres l'única cosa que fem és treballar per amor a l'art, no? Però bueno, doncs si hem de fer-hi una hora més, doncs val la pena de fer-ho, perquè el que seria més greu que és que per culpa de, doncs, del moment que vivim es perdessin o es deixessin de fer actes que fa molts i molts anys que s'han de fer i que han de continuar-se fent. Sempre hem tingut molt clar que les institucions ens donen un suport que els hi agraïm, però nosaltres el gran suport que tenim precisament és de particulars. O sigui, el FIC, tots els actes que organitza, el percentatge important del suport econòmic és de particulars. Doncs mentre aquestes empreses i aquestes entitats i institucions, evidentment que també els necessitem, doncs, però aquestes empreses evidentment i particulars ens donin aquest suport, nosaltres podrem anar fent coses. Això ha anat a la baixa, és segur, i en un futur doncs creiem que cada vegada serà més difícil. Però bueno, nosaltres precisament, si sempre hem estat agraïts amb aquest sentit, ara hem de ser-ho més que mai, no? Perquè sabem que és un esforç. Però també, jo he dit, i ho dic amb tots els mitjans i les oportunitats que tinc, el CIT, els actes que organitza, els seguirem fent. O sigui, si no és amb un llistó determinat, serà baixant el llistó, però el que farem és deixar de fer un acte, doncs perquè sembla ser que no tenim els diners que teníem l'any passat. El farem més senzill, el farem més simple, el farem més modest, però nosaltres no deixarem de fer res. Jo, com que sé el que és organitzar coses i és molt difícil, des de darrere hi ha tot un, sempre hi ha un treball, això és allò de l'obra de teatre, no? Que després d'un any d'assajar molt i fas aquella obra i dura una hora o dues hores i sovint hi ha molta gent que te la critiquen, no? Llavors, és clar, la gent no coneixen sovint el poble, el ciutadà, en si no coneix aquesta prèvia de treball i de feina i de bona intenció. Jo sempre crec en la bona intenció de la gent. I llavors és molt fàcil de criticar i que això s'havia de fer. Jo sovint, encara aquesta setmana vaig trobar un i d'allò, has vist aquest any les festes de l'Octiu, no foten per res. Clar, home, és molt fàcil, no fan res. Escolta, jo agafo el programa i començo a llegir. Una altra cosa és que no facin coses que siguin del teu interès, no? Però jo crec que hem d'entendre la bona voluntat i la diversificació, la diversitat que hi ha de gent, perquè clar, si n'hi ha un que diu, escolta, és que a mi m'agrada no sé, la música dels anys 60, resulta que si no fan música dels anys 60 ja no es fan festes, no? I el que home tradicionalment li agrada que es facin sardanes, doncs evidentment doncs, que les sardanes perquè ells són importants. Jo crec que està bé, evidentment que aquí hi ha molta gent ara critiquen que no hi ha potser doncs, actuacions o gent de renom, però, home, jo crec que sabem el moment que vivim tots plegats i potser, segurament, que si es fes venir algú de renom també seria criticat, perquè dirien que es gasten els diners en coses d'aquestes i el trimestre les deixin amb altres coses. En aquest cas, jo, la comissió de festes, els felicito i la veritat, jo crec que una vegada més tindrem unes bones festes, que el temps ens acompanyi, que això és molt important.